S'han de tenir pensaments de qualitat, ens diuen, per evitar emmalaltir, per exemple. O sigui, que s'han de pensar coses com formular la teoria de la relativitat o vaig a portar un cistell de menjar a la meva àvia que està malaltona. Pensaments de qualitat, prou. I s'han d'evitar pensaments de no qualitat, com el meu veí és un fatxenda o un gamarús. Hem d'autocensurar-nos contra els pensaments que no són de qualitat. Antigament els anomenaven pensaments impurs. Sols canviar el nom després de més de 2.000 anys. Jo veig gent que es dediquen a autocensurar-se i han acabat sonats, ras i curt, han acabat malalts. Però igual la clau no sigui només autocensurar-nos, sinó tenir censura de qualitat.